Tenim amb nosaltres el Joan Sedó. Hola, Joan. Hola, bona tarda. Bona tarda. És un testimoni que per nosaltres és molt important perquè és una persona que té cura d'un familiar amb dependència i sabem que ets cuidador no professional, però que la teva senyora pateix Alzheimer. Sí. Ens agradaria que ens expliquessis quin és el paper que fas com a cuidador per la malaltia, diguéssim, per la malalta. Sí, bé, és una mica difícil en poques paraules, però I tant, ja ho suposo. Sí. Mira, en primer lloc, el més important és intentar comprendre'ls i que tinguin pues, una ajuda, o sigui, que se sentin apoyats i estimats, amb una paraula, no? O sigui, jo en el meu cas concretament pues, tinc una gran sort que la meva senyora pues, té un caràcter molt maco, però tot i així, que vull dir, la part afectiva, el que és la part afectiva en si, és l'únic que perden. Per tant, has de tenir molta cura, perquè vull dir, la seva sensibilitat també és més superior que una persona normal. Potser seria igual, però com que no es poden expressar, doncs potser diríem que és més elevada, no? I per tant, vull dir, has d'anar molt al tanto, però sí, en el meu cas, jo ja et dic que en altres casos no ho sé, però en el meu cas vull dir, si realment ella se sent apoyada, se sent protegida i se sent pues, estimada i així, pues, no porta masses problemes. Ja. I en un entorn que diuen controlat, oi? Sí, l'entorn és que ha de ser controlat fins al punt, per exemple, que l'any passat se'm va escapar una vegada a la nit, jo dormia, i em vaig despertar i no la vaig trobar, dic, deu estar al lavabo, perquè a vegades s'aixeca, no? Encara, vull dir, té la inèrcia d'aixecar-se, i em truquen al timbre i me la van portar els municipals, sort que era l'estiu. Déu-n'hi-do. Anava descalça, anava amb el pixama a la part de dalt, perquè la part de baix porta bolquers i com que era l'estiu feia calor, sort que era l'estiu. Un altre dia, no fa un parell o 3 de mesos, estava fent el dinar i evidentment quan estàs a casa no tanques la porta amb clau, si és una porta amb bany de com, no? I em truquen i jo em pensava pues, que estava al lavabo, que estava així. I vaig al telèfon a l'interfon i em truquen uns veïns de baix i diuen Joan, que tens l'Anna Maria aquí baix? Un corrents cap baix i aleshores el que vaig tenir que fer és serrar l'eix de la porta perquè no es pugui obrir si no és amb clau. Entens? A part d'això, vull dir, el seu món cada vegada és més limitat. I ara, en el meu cas, el seu món es centra en la casa i jo. Ja. Fins al punt, per exemple, doncs, que jo, esclar, per tenir el coco una mica ocupat, doncs, faig algunes coses, entre elles faig un curset d'anglès, no? I un cop a la setmana hi vaig 2 hores. Aleshores tinc una de les meves filles, em fa de cangur. I precisament no he pogut venir aquí personalment perquè quan li vaig dir unes 3 o 4 hores em va dir, pare, és impossible, diu, no m'hi veig encara. Diu, perquè pensa que les 2 hores que fas el dimarts, diu, al cap d'una hora la feina ja és meva aguantar-la. Que jo m'aneix a casa, aquí hi ha el Joan, i aquí hi ha el Joan, i a casa... O sigui que ara el seu món és casa seva i jo, saps? Molt tancadet. Clar, perquè normalment el que ens està explicant una mica la societat i que és el reclam més gran que hi ha en tots nivells és que els cuidadors teniu una gran sobrecàrrega. Sí. Com ho sents, tot això? Doncs és molt dur, i a més en el meu cas, cuidado, potser en un altre cas no seria tant, però en el meu cas perquè la paciència precisament no és el meu fort, i em trobo que hi ha moments que són molt, molt durs. I aleshores has de buscar-te sortides per treure l'adrenalina i intentar superar aquests moments bastant difícils. També hi ha moments agraïts, la veritat és aquesta, perquè en el meu cas, per exemple, quan la poso al llit i tot plegat, doncs si no estic nerviós i així, doncs em dóna les gràcies i tal, i també veus un agraïment, no? Ara ja et dic, és dur, Què és el que trobeu a faltar, no sé, en el sistema sanitari o a la societat que us pogués aportar un benefici per tota aquesta situació? Bé, jo crec que hi hauria d'haver, almenys, ja sé que és una cosa bastant difícil, però econòmicament hauria d'estar molt més, o sigui, hi hauria d'haver més ajuda, amb una paraula.